Si mai pensessis en fer alguna cosa desesperada, Ho faré. si has pensat, per exemple, en anar-te'n de casa, Ho faré. o en alguna cosa pitjor, Com ho saps? ja t'ho pots treure del cap. Cristina, ets tu realment, sí. Si aquest any no cal que mirem tant morim, no ens cal estalviar. Guanyaràs un bon sou, tindràs molts diners. Han passat 9 o 10 llarguíssims No. Jeg trodde jeg skulle gjøre for deg. La veritat és que no vaig tenir el valor. For den skulle jeg vist at det her bare et spill for deg. Això sí que hi puc creure. Acaba. Que canviéssim fins al punt... At du gav ditt hjerte og jeg trodde. Fins al punt que la nostra relació es convertís en un matrimoni. Siden sant vi skulle sett et komme for lenge siden. Fordi du sa at baby, jeg dum som trøtt deg, elsker deg.